premi de força prestigi que té com a objectiu reconèixer la feina de persones de casa o de les nostres terres que han projectat aquest territori al món. Avui tenim una disciplina completament sorprenent, no? I és i la innovació, la música, la capacitat de crear des d'una altra perspectiva. L'Albert i el Marc han fet un projecte que els ha situat a tot arreu, per tant, eternament agraïts, projectar la ciutat a més enllà és un dels objectius d'aquesta paeria. És un reconeixement que una ciutat d'on som, d'on ens sentim purament lleidatans i fent aquests projectes a vegades que costa una mica d'entendre, més difícils d'explicar també conceptualment, no? Que reconeixin aquesta feina, ostres, no ho sé, és un agraïment pur. No? Doncs vam assentar i vam discutir quina altra gran pregunta hi havia candent, no? A nivell de societat, però amb un enfoc completament futurístic. I va ser, doncs, ostres, sembla ser que hi comença a haver molt moviment en quant a plantejar opcions de sortir del planeta Terra. The aim of the Zero Gravity Band project is to produce an artwork designed and motivated to be experienced in microgravity. The Savnak is our first visual attempt at fulfilling these requirements. It's a redesigned classical canvas in three dimensions, adapted to be manipulated and perceived in a 360 free-floating environment. The telemetron is a musical instrument designed to be performed in zero gravity. The performers play the instrument by moving it as it floats, spinning, colliding, and gesturing.